Soc en Ramon i us llegiré un fragment d'aquest llibre, Haru. Avui, la posició de la Haru és perfecta, com si el seu cos no necessités pensar-la. Fa la sensació que ni tan sols s'ha hagut de col·locar. I el que sorprèn els companys, el que fins i tot encén l'enveja d'alguns, no enganya la mestra Kazuko, que de seguida comprèn que la Haru està absorta, centrada en algun pensament llunyà i aliè a la pràctica. Tots efectuen els seus tirs, ningú no encerta la diana, encara és massa aviat per fer-ho. Però la Haru, amb la tercera fletxa, ni tan sols s'hi atansa. Al contrari, atura amb un encert inesperat el vol d'un ocell. A la reunió del capvespre tot és silenci. La Kazuko pregunta: «Ningú té res a dir-hi?» La Haru expressa el seu sentiment de culpa i això li respon: «És molt el que s'aprèn gràcies a la pràctica del tir amb arc, però un dels descobriments que arriba amb més velocitat és que cada cop que es perd l'atenció es fereix algú. Això aparta de la memòria amb un imperceptible moviment de cap la circumstància en la qual, a causa de la seva distracció, un dels seus mestres va estar a punt de perdre la vida. Aquella lliçó està apresa. Tornar als records és modificar-los. Modificant-los és anar enrere. Aconsella a la Haru: «Intenta esbrinar què pensaves i sabràs què has de resoldre. De moment, les conseqüències dels teus actes han estat la mort d'un animal i un cop igualment irreparable a la teva ànima». La Haru pensa en el sobretancat que a la primera hora del matí ha amagat sota el tatami i es pregunta si deu tenir alguna relació. No sabem què diu la carta, no ho sabrem mai. Abaixa el cap, dona les gràcies i escolta amb atenció les consultes dels altres. Quan mor un ocell, canvia el moviment de l'aire per sempre més.